El marcatori de Cleopatra, els gegants romans, són gegants centenaris. Tenen més de 150 anys, estan fets a la manera antiga, i de fet, quan es va fer el procés de restauració es va descobrir que l'estructura era tot fusta dura i recoberta, per tant, aquests gegants pesen més de 80 quilos. Déu-n'hi-do. Però és un element patrimonial important, de fet, parelles centenàries a Catalunya n'hi ha poques, i a l'estat espanyol també. Aquests són els més antics, al costat dels faraons, que són els més recents, i també els més difícils de portar per una qüestió d'alçada, perquè superen els 2 metres. Llavors, el vent és un element complicat. D'acord? Llavors, si comencem per aquesta banda esquerra, tenim parelles de gegantons, uns gegants més baixos, més fàcils de portar, i representen doncs, una parella de l'època medieval. Al seu costat tenim la reina Eleonor i el rei Jaume I. Són gegants que representen doncs, la cultura cristiana. El Jaume I, curiosament, aquesta festa major farà 70 anys que va arribar a Lleida. Tingueu en compte que la majoria d'aquests gegants van arribar a la ciutat entre la dècada dels 40, 50, o més o menys, i van ser habitualment obsequis dels governadors civils de l'època que per congraciar-se en una ciutat abatuda, menys tinguda, amorreada, doncs van fer obsequi de gegants. Cada any, durant una dècada, van anar arribant gegants a la ciutat. Per què tenim doncs, cristians, aquestes coses? La majoria d'aquests gegants venen de fàbriques de Barcelona, que estaven de moda a principis de segle, sobretot són de la fàbrica de l'Ingenio, i anaven per modes. Tenim els quatre gegants cristians. Al costat tenim els gegants xinesos, que també van arribar a la dècada dels 40. Clar, van arribar en un moment en què a Lleida no hi havia immigració, no es coneixia i es van quedar així, la parella dels xinos, que no se'ls va posar nom, el xino i la xina. Són realment, són de les parelles que més volten, són uns gegants que han voltat per tot arreu, són més fàcils de transportar, no sé, els geganters s'hi troben molt, molt còmodes amb aquesta parella i és la que més volta quan s'han de fer sortides. I al costat dels xinos tenim els gegants moros, que aquests ja són de la dècada dels 50. El gegant moro es va quedar així, sense nom, i la geganta mare sí que se li va posar un nom, Doña Zobeida. Pel tipus de vestuari que veiem, Jaume I, l'escut de Lleida, tenint en compte que Jaume I va estar a Lleida, va estar un breu temps al castell de la Suda, i per tant l'escut de Lleida. La resta de doncs, elements exòtics, es busquen també altres arguments i molts d'aquests gegants entre moros, xinesos, egipcis, estan vinculats a les òperes i a la música que estava de moda. Els gegants xinos, Doña Zobeida, el gegant moro, els faraons, que hem dit que són del 95, i el marcatori i la Cleopatra, que ara són la parella de romans i que han anat patint diferents variacions. Aquests gegants tots han estat restaurats. A partir del 2007, una cosa així, es va iniciar un període de restauració i un cop a l'any venen el Grani de Pompers, els espentinen, sobretot abans de la festa major, els vestuaris, per exemple, els d'aquestes. Que surtin els 12 gegants junts, amb tots els elements, són només 4 vegades a l'any. Per les 2 festes majors, la festa major al maig amb Sant Anastasi, les festes de la tardor al setembre amb Sant Miquel, i llavors per la cavalcada dels Reis, quan arriben els Reis a l'estació, i també per la romeria dels fanalets de Sant Jaume, que els 12 gegants surten amb fanalets ambientats també en el seu període històric. Així, a grans trets. A l'altre costat tenim el marraco. És la bèstia centenària, també. Clar, aquí al marraco només podem tenir fotos. El marraco està físicament a molt magatges de la caparrella. Ells veuen el marraco que menys jumets. Que se'ls fa molt bé l'estens, cada festa major amb els jumets que es pengen. El primer marraco era la voluntat d'estar poc i tenia una estructura que s'hi podia entrar per dins
i la canalla apareixia a la boca. Semblava que feia por i que es menjava bé. De fusta, de fet un mecano. Però encara amb el guiri o alguna cosa d'aquestes... Els fan. Els més moderns sí, aquí fora... És molt resistent i no pesa, clar. Però aquí són... Aquestes també són de fusta, unes vegades. Més, sí. Encara més. Però les estructures més o menys totes són similars. Encara més forta que aquestes. Més forta, més. Perquè la millor de neu... Ja tenien el motllo de gegant cristià, el motllo de gegant moro, el motllo de gegant xino, i servien amb motllos. I ara sí que els nostres són problemes, ja sempre les hem restaurat. No, és l'exotisme, la música, la música. Voleu que continuem la visita? Hi ha més coses, eh? No m'ha acabat aquí. No m'ha acabat. Són del 2007, quan apareix el primer de l'Ecuador, que és el de l'Ecuador. Destin in tempore. Són un instrument restaurat, són del 1700 i escaig, per aquí trobareu una data exacta. Els hem pogut restaurar, és un element de percussió, però a diferència dels tabals que veiem per fora, que són de fusta, aquí la base és com una olla, al damunt de les mules, donaven el tomb per la ciutat i servien per anunciar juntament amb el pregoner l'inici de la festa major. I a hores d'ara continuem la tradició i el primer dia de festa major, el dia que surt el seguici, hi ha la tronada i el toc de trampes. Si no hi ha toc de trampes no hi ha festa major, per això continuem la tradició. I és important perquè és això, hem pogut recuperar un instrument. No són els més antics, sinó que va ser un cos que es va anar generant a partir de la dècada dels 40. El que llegeix el pregó i el que porta la bandera de la ciutat. Llavors, aquí, físicament representats, doncs tenim els cavallets, que és el bany de cavallets, que el bany actualment ven des de les fàbriques d'aigües psicòlics. Important, doncs, que canalla a partir de 12 anys s'han après el bany de cavallets i surt entre la festa major de maig i la festa major i les festes de tardor i ballen el bany de cavallets. I té el seu mèrit perquè l'estructura és complicada de dir. Segons quines alçades porta això, costa no xocar i tal. I el bany de cavallets no té una dificultat coreogràfica, però sí que cal memòria i s'ha de tenir resistència perquè el circuit del seguici és llarg. Llavors, fixeu-vos que n'hi ha dos que tenen les faldilles d'un altre color. Les dues granates són els caps de colla, són els que marquen els que van al davant i els que marquen el pas. I els que si s'equivoquen, doncs tots els altres van amb mal peu. I això és el que tenim físicament representat. Llavors sí que en plafons tenim imatges i una breu història dels diferents banys. Els pastors del Vall d'Aigua, el Vall de Moros i Cristians, que tot i el nom no té res a veure amb la festa de Moros i Cristians. El Vall de Moros i Cristians és un bany d'origen religiós i és un bany que va decidir que és un bany parlat que representa la lluita entre ells. I els cristians estan representats per l'àngel que sempre ho veiem. Un àngel amb una espasa, que també és singular. I al costat tenim la moixinanga, que aquesta és una moixinanga de carrer. També en origen un bany religiós. I la singularitat de la moixinanga són les figures humanes, les torres que es van desplaçant. I tot el que heu anat veient amb aquest esforç d'aconseguir gent, assajos, treballs,
I tots aquests balls també tenen la importància o la singularitat que sempre porten música en viu. Cada ball d'aquests té una estructura, té una música que s'ha recuperat, té una història, vull dir, s'ha fet un treball de fons. Llavors, simultàniament, el que m'hi heu coincidit. Quan la casa tens llegades, s'implica amb el que explica tot. I em explico molt ràpid, però a més ho veig.